M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llauró. I asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vespra a totes i tots. Avui a Va de Vi us portem a la Xina, un país que, malgrat tindre una tradició vitivinicola relativament recent, podria consolidar-se en el món del vi natural. Quan parlem dels grans països productors de vi, pensem a Espanya, clar, en França o Itàlia. Però en les últimes dècades, alguns països sense una llarga història vitícola, com l'Argentina, Sud-àfrica o Austràlia, han sabut emancipar-se i imposar els seus vins en l'escena internacional. I la Xina no escapa a aquesta dinàmica. Hi ha moltes possibilitats que, d'ací a uns anys, trobem vi xinès en les taules dels grans restaurants d'Europa. De fet, en 2016, un vi xinès va guanyar el campionat del món de degustació a cegues. Perquè sí, els rànquings dels millors vins poden variar molt si es veu l'etiqueta o no. Històricament, el cultiu de la vinya a la Xina no és una cosa nova. Les primeres evidències arqueològiques apunten que els xinesos ja cultivaven raïm i produïen vi fa més de 2.000 anys, durant la dinastia Han, 2006 abans Crist fins 2020 després Crist. No obstant això, durant molt de temps, la vinya mai va ser un cultiu predominant. No va ser fins als anys 2000, amb l'expansió econòmica del país, que la Xina va experimentar un autèntic auge del vi, amb una producció i un consum que augmenten un 20% anual. Avui dia, la Xina es troba entre els 10 primers productors mondials de vi. La majoria de les vinyes xineses es troben al nord del país, en regions com Ningxia, Xinjiang, Shandong o Yunnan. Encara que hi ha algunes varietats autòctones, la majoria part del raïm conreat són varietats internacionals, per a no dir francès, Cabernet Sauvignon, Merlot, Chardonnay o Riesling. Quant a les tècniques de cultiu, aquestes varien segons les regions i el clima. En alguns llocs s'utilitzen estructures en xassis per a protegir la vinya dels hiverns extrems, però també es troba la poda en got. No obstant això, un dels treballs més difícils que realitzen els viticultors xinesos és enterrar els ceps baix una capa gruixuda de terra durant l'hivern per a protegir-los del fred. Un treball manual i fastigós, però necessari per garantir la supervivència de la vinya. Avui, la producció xinesa està àmpliament orientada cap al vi negre, que representa més del 80% del mercat. Els blancs són menys freqüents, però estan guanyant popularitat, especialment al Yunnan, on es produeixen Rieslings i Chardonnays interessants. I pel que fa als vins naturals? Bé, si el fenomen és encara recent, està creixent ràpidament. Cada vegada hi ha més iniciatives impulsades per joves viticultors preocupats per treballar sense entrants químics tant a la vinya com al celler. Al setembre de 2022 es va celebrar a Guangzhou una edició especial del Saló
dels vins naturals, prova de l'interès creixent per aquest tipus de vinificació. Alguns cellers comencen a fer-se un nom. És el cas, per exemple, del Château Bolongbao, prop de Pequín, que va ser el primer celler xinès certificat ecològic en 1999. A Ningxia, alguns cellers experimenten amb fermentació espontànies i vinificacions sense sulfurs afegits. Fins i tot es troben petnats xinesos al mercat, encara que, de moment, aquests vins són poc coneguts fora de la Xina, la tendència és clara. Amb la creixent influència del país en el panorama vitivinícola global, és molt probable que en poc temps aquests vins naturals s'exporten més enllà de les seues fronteres. El futur ens ho dirà, però una cosa és segura, la Xina té els mitjans per a les seues ambicions. Entre l'auge del mercat del vi, la recerca de qualitat i l'atenció a les noves pràctiques respectuoses amb el medi ambient, el vi natural xinès podrà fer-se un lloc en els pròxims anys. L'aplicació Raisin actualment llista botigues de vins naturals en 13 ciutats xineses. És Xina que esteu atents, perquè el pròxim vi natural que tasteu podria vindre del país del mig. Gràcies per escoltar-nos i fins la setmana que ve per una nova crònica. Salut i vi! I és moment d'estar units